Ànim! Ànim! Defensem els nostres drets! Benvolguts, amics i amigues, els que fins no fa gaire cada dijous éreu al peu del Castellet i ara voleu seguir dia a dia al peu de la pantalla, al peu de les xarxes, al peu de seguir dempeus, als peus de continuar drets, alçats i reivindicant, proclamant les nostres ganes de lluita, les nostres ganes de ser reconeguts com a país i les nostres necessitats de llibertat per poder gestionar el temps que ens corre. Aquests temps que ja ho veieu, ens obliguen a tots a canviar-ne constantment. Nosaltres fa un any i mig dèiem que podíem governar a través d'una tauleta o d'una telefonia mòbil i ara, un any i mig després, ho ha de fer tots els governs, tots els ministres, tots els consellers, tots els caps d'estat i fins i tot el Parlament Europeu ha d'utilitzar això que fa un any i mig nosaltres dèiem que volíem fer. Per tant, malament no us anem, malgrat, evidentíssimament, les circumstàncies actuals siguin dures per tothom que ho està patint. Per tant, la xarxa de solidaritat que des de Catalunya Nord sempre hi ha hagut, estic convençudíssim que seguirà sent-hi, tant amb aquestes accions dia a dia a través de la xarxa, com així que es pugui tornar al peu del Castellet, un altre cop al peu del Castellet. S'està mobilitzant un altre cop tota la població, ara tant de Catalunya Sud com a Catalunya Nord, amb ajudar a recollir materials, a fabricar materials, per poder combatre aquesta pandèmia, aquesta malaltia que ens ha arribat globalitzada i fent mal a tort i dret. Això, en definitiva, ens agafa entrenats a tots els habitants de Catalunya, nord o sud, perquè, en definitiva, és així, treballant des de la base i implicant-nos és com hem avançat tot el que hem pogut avançar. I, per tant, està bé que no esperem que ningú ens solucioni res, sinó que ens ho hem de fer amb les nostres mans. I amb les nostres mans hem d'aconseguir sortir-nos d'aquest virus que ens afecta ara i amb les nostres mans també haurem d'aconseguir tirar el nostre país endavant, aquesta república que volem, lliure, solidària, oberta, fraternal i en pau. Per tant, ja sabeu que jo, així que pugui, torno a venir ràpidament a fer-vos una visita. Mentrestant, vosaltres seguiu lluitant, jo estaré amb vosaltres i espero poder-vos ajudar en tot el que em sigui possible. Ànims, gràcies pel suport, gràcies per la vostra tenacitat, per la vostra tossuderia, si m'ho deixeu dir, perquè, en definitiva, per mi personalment i per d'altres companys i companyes de l'exili, saber-vos dempeus i saber que penseu en nosaltres ens és una font de molta energia per seguir nosaltres també confinats i lluitant. Una forta abraçada a tothom i fins ben aviat. Ànim! Ànim! Omplirem tots els carrers. En diuen justícia d'aquesta brutícia.